Hola, amics i amigues. Avui ens desplacem a Salut Mental Ponent, una associació que lluita per millorar la situació social i qualitat de vida de les persones amb trastorn mental. I després del consell setmanal d'una de les entitats col·laboradores, des de la Biblioteca de l'IEI, compartim la tertúlia Conseqüències alimentàries de la Covid-19. Som-hi? Em trobo a l'associació Salut Mental Ponent, acompanyada pel nou equip directiu que està format per Maria Ribó, presidenta de l'associació Salut Mental Ponent, Carme Mateu, coordinadora de l'àrea d'atenció social i serveis, i Arnau Huguet, tècnic de l'Espai Situa i del Servei d'Atenció a Famílies. Déu-n'hi-do començar aquest nou projecte. Tu ja fa molts anys, no? Ja hi érem. L'únic que hem crescut molt i hem reorganitzat tot. Tu, Carme, quants anys fa? Doncs ara, aquest desembre farà ja 12 anys. Imagina't. 12 anys. És la més veterana? No, encara hi ha més veterans, Hi ha més veterans, Hi ha dues persones més veteranes que jo. No gaire, Però l'Arnau potser és el que fa més. Jo de les últimes incorporacions. Sí. I la Maria, com... A veure, jo vaig començar l'any 2010 com a familiar i actualment des de fa un any aproximadament que sóc la presidenta de... Clar, perquè hi ha un dia que parlàvem amb tu de la manera de com t'impliques, no?, amb Salut Mental Ponent. Com m'implico? T'impliques... Bé, a sempre veure... ve per un familiar, no? Jo vaig entrar aquí com un familiar, perquè normalment aquesta associació està feta bàsicament, la base de l'associació és els familiars, vull dir, es va fer una associació de famílies, aleshores jo vaig tenir un problema de salut mental a casa meva, dins de la meva família, i també un problema molt personal, la qüestió és que estava molt enfonsada, per dir-ho així, i vaig saber que Salut Mental Ponent, que existia Salut Mental Ponent i que em podien orientar en quant a serveis, en quant a atenció psicològica i tot això. I aleshores vaig venir aquí a demanar ajuda. I hi havia la Carme. I ja t'hi vas enganxar, no? Sí. La vaig atendre jo per primera vegada i a partir d'aquí ja ha anat fent més coses, s'ha anat implicant més fins ara que és presidenta. Sí. Fixa't tu, recordar, mira on t'anem, però la Maria, mestra, no? Mestra i treballadora social, que en aquells moments t'estàs jubilant. Encara no. A veure, jo vaig venir aquí cap allà el 2010, em vaig jubilar l'any 2012. Aleshores, en un principi vaig venir com a sòcia, simplement, i em van derivar a la psicòloga, que em va ajudar molt, i després la Carmen també com a treballadora social, vull dir, a nivell de... I clar, quan et jubiles, m'imagino quan ja disposes de més temps i t'impliques més, no?, amb l'associació. Aleshores, quan me jubilo, al cap d'un parell d'anys que ja la situació havia canviat i jo estava ja molt més... l'autoestima havia pujat més, estava molt més... Aleshores va ser com em vaig implicar. Estava en un grup de teràpia que portava la psicòloga i després em van dir si m'interessava a veure si podia fer un grup que feia la federació sobre coordinació, dinamització de GAM. I va ser quan vaig fer el curs de dinamització de GAM i després vaig continuar un grup de GAM que encara continua ara perquè el GAM ha anat ampliant. I jo aleshores me vaig implicar principalment només a la rama de famílies, perquè era el que a mi m'interessava més en aquell moment i a més, i aleshores a l'estar jubilada vaig tenir molt més temps i ja va ser quan em vaig implicar principalment a la rama de famílies a l'any, no sé si va ser el 2014 o el 2015, no me'n recordo exactament. I va coincidir que llavors des de la federació s'estava implementant tot de formacions per estructurar una mica tot el grup de famílies, per donar cara i ulls a el que s'estava fent feia molts anys i va coincidir amb la seva jubilació. I cada cop s'implica més. Vaig entrar... I estem aquí de presidenta. Exacte. El primer vaig entrar com a GAM, com a coordinadora de GAM, vam fer un grup de GAM i després, clar, el ser coordinador de GAM veia que hi havia moltes coses que no els entenia, perquè l'associació té moltes altres rames, a part de GAM té molts altres serveis. Perquè ho entengui la gent, GAM... GAM és grup d'ajuda mútua dins dels familiars. En En aquest cas, dels familiars.
I llavors vaig entrar a la Junta. Vaig demanar per entrar a la Junta, a una reunió de Junta, perquè em semblava que estaria més implicada i que coneixeria una mica més tots els serveis que hi havia en aquell moment a l'associació. I bueno, vaig entrar a la Junta i ara l'any passat, concretament, es va renovar la Junta. Jo ja estava a la Junta, en aquest cas com a vicepresidenta, va marxar la presidenta que hi havia i bueno... I com encares aquest compromís? Com l'encares, aquest compromís? Aquest compromís? Doncs, bueno, primer amb il·lusió. De totes maneres, també perquè era una gran responsabilitat, que penso, bueno, en principi, però bueno, penso que les coses s'han de tirar endavant i, bueno, i aquí estic. I després canviant una mica el que és el funcionament i l'estructura, no? Aquí ho veig, per lo que es veu ara, és més... Horitzontal. Tot més horitzontal, no? La idea que tenia, la idea personal i també de molts altres companys i treballadors i d'això... Que m'imagino també, en funció de l'experiència vital que tu has tingut aquí, penseu que el que és la Junta i Presidència són tot familiars que ho fan de forma desinteressada i voluntària a la feina i per tant a ells els interessa que l'organització estigui ben organitzada per tal que funcioni bé. Clar. Aleshores, el primer que vam considerar la Junta, perquè és que és molt important el treball en equip, que és molt important el treball en xarxa, és molt important que els treballadors s'impliquin en l'organització i que siguin ells els que s'organitzin, encara que tinguin el nostre suport, perquè al fi i al cap són els tècnics i són els que ho saben, el que passa, el dia a dia. I aleshores ha sigut una mica de canviar una mica el funcionament de tot el centre. De tota l'associació. Què ha passat també? Que aquesta associació ha crescut molt en poc temps. Des que van venir a aquestes dependències, ara la Covid també va ser una cosa molt especial, vull dir que ho han portat molt bé. Doncs clar, cada vegada hi ha hagut més treballadors, hem tingut que anar contractant amb més tècnics, més treballadors, més gent que ha vingut cap... I aleshores ha crescut molt ràpid, aleshores també s'ha de canviar l'estructura. S'ha de comptar una mica amb la participació de tothom i que tothom, però també, que és el que estem acabant de fer, cal fer uns protocols, cal fer una organització ben feta, que això és feina. Però penso que si l'associació ha de tirar endavant, és molt important que siguin els mateixos treballadors, els que tinguin, els que se sentin protagonistes, els que se sentin... I bueno, per tirar-ho endavant, perquè en realitat són ells els que han de tindre el personal i els que han de... I els tècnics, perquè l'Arnau, tu entres, intuïció, jo contractat com a tècnic, no? Sí. Però quan entra la teva vocació abans d'aquí, per posar dins d'aquest món? Bueno, de fet, jo fa poc he acabat d'estudiar, justament ara fa un any que vaig acabar el màster i justament també el tema de salut mental i més com ha anat apareixent en el tema mediàtic i com ara creixent l'interès públic també et fa donar que realment hi ha necessitat i que tu també com a professional tens ganes d'incidir i d'intentar generar també des de la meva perspectiva més comunitària i social un canvi i una millora en la salut mental i en la societat. Clar, perquè una cosa és la implicació quan tens un familiar, no? Quan no tens un familiar, i sobretot amb gent jove ho he vist molt, de dir, és que volem generar canvis, no? I els mateixos joves reivindiquen aquestes igualtats que molts pensem que no hi són, però en general sí que hi són. Sempre hi ha casos, evidentment. Hem vigilat molt, ho hem tingut molt en compte, perquè hi ha hagut uns quants professionals aquest any que hem tingut que contractar. Aleshores hem mirat molt els perfils que tenim cada un, perquè pensem que segons la feina que hagin de fer han de tenir un perfil adequat. I això sí que ho hem intentat. Han de tenir estudis de l'àmbit social, perquè si no tampoc no t'impliques. I també coneixements en salut mental, perquè és un àmbit que és molt xulo de treballar-hi, però clar, si no tens coneixements costa una mica. Has de ser professional amb el tema, clar. Clar, no solament. A veure, sí que val molt la bona voluntat, però també val molt el perfil professional segons, perquè cada vegada és més especialitzat en una cosa, perquè tens un psicòleg que fa el que treballa en famílies, el que treballa en els pisos, el que treballa amb els usuaris, vull dir, al club, vull dir,
són coses Però amb la bona diferents. voluntat sol no es pot treballar amb una persona que Home, els tingui joves, són coses diferents. dins de- discapacitat mental, clar. Aleshores hem d'anar a buscar perfils que estiguin adequats a cada lloc, perquè no tothom està en condicions, per exemple, d'ocupar un lloc de treball. Coordinadora tu de l'àrea de serveis, no? Clar, pensa que fa uns anys Ai, l'àrea enrere d'atenció social. teníem molts poquets serveis, els que podíem, que era famílies, club social, i després ja vam començar amb tot el que era de rehabilitació, pisos, el PESAL, el que és el programa de suport a la llar. Llavors, clar, tot això demanava moltes més treballadors per atendre tot el volum de feina que fem. Perquè ara mateix estem gestionant 3 serveis en cartera, que la Generalitat té a la cartera de serveis socials, i llavors això vol dir que has de donar una atenció de qualitat seguint uns protocols i seguint uns ítems i uns ràtios de personal que has de complir. Doncs nosaltres sí que vam començar amb el que era tot el tema d'atenció a famílies, els grups d'ajuda mútua, l'atenció psicològica individual i grupal, i després ja el club social és el primer servei que es va crear, que era per fomentar l'oci i les relacions socials entre els nois, perquè no es quedessin a casa aïllats, i ja després vam créixer amb tot el tema de pisos, el suport a la llar, perquè ells mateixos deixessin de viure a casa amb els seus pares i poguessin fer un projecte de vida com qualsevol altra persona. Buah, un munt de rames diferents, Sí. que jo em penso que amb el programa de mica en mica podem anar trepitjant cada àrea i anar coneixent, no?, totes les vostres àrees. El servei que sí que està en cartera i que està funcionant és el d'atenció a les famílies activa, no? Sí, aquest és un servei... És el primer que va funcionar. El que passa que no estava reconegut per l'administració, és un servei que nosaltres portem fent des de fa més de 27 anys i finalment, després, amb l'ajut de la Federació, que fa 5 anys va implementar un projecte pilot, per això el programa es diu Espai Situa, i aquest any l'han reconegut com a servei en cartera. Per això és que es va contractar l'Arnau i començar així amb... I amb l'Arnau anem, no?, amb els objectius d'aquest programa. Sí, al final l'Espai Situat és un lloc on vols fer referència al territori per poder informar i assessorar i també el respondre qüestions de la població en general, al final. Sí que ens venen persones amb una problemàtica de salut mental, familiars, però també ens venen professionals, amics, veïns, al final Qualsevol persona, gran, jove, la salut mental, al final, que tingui dubtes pot vindre Perquè qui més qui menys coneix algú que pateix alguna mena de trastorn mental o ha patit a través del Covid algun problema de salut mental, llavors és una mica conèixer què és el que hi ha a Lleida, què és el que podem fer per ajudar aquesta persona que coneixen, i això és la nostra funció. Perquè vosaltres penseu en tot aquest procés que hem passat de confinament, la pandèmia en general, s'està parlant de problemes reals de salut mental arrel de confinament, tant persones que potser patien alguna malaltia mental que potser se li ha agreujat per tindre que deixar tractaments o el que sigui, com a persones que no tenien cap simptomatologia en un principi abans, no? Jo crec que els problemes ja hi eren, l'únic que l'aïllament a què vam estar sotmesos durant tot aquell temps d'estat d'alarma va agreujar totes aquestes situacions i ara han sortit totes a la llum, perquè de problemes de salut mental sempre n'hi ha hagut, l'únic que era com una mena tabú, era una mica no en parlo perquè no ho ha de saber ningú, sinó que ara la gent s'envalenta i demana ajuda, i és això el que ha de fer, perdre la por, perquè si no demanes ajuda no te podem ajudar. Perquè amb els joves també ho has notat, no, Arnau? Sí, sobretot al final el tema aquest com ha sigut sempre algo molt amagat i a partir de la pandèmia com canviat una mica l'estigma, encara que segueix molt present, però les persones ja poden reconèixer que van amb alguna ajuda psicològica o que van tenint algun problema de salut mental, no? I això sí que és una cosa que s'ha notat, no?, el canvi del... Nosaltres fa 5 anys, ja per començar a treballar amb els joves, perquè els joves no s'atansaven als serveis, el club social, per molt que atengui de 18 a 65 anys, fins als 40 o així no s'atansen. Llavors vam crear fa 5 anys un servei de club de joves per tal que poguessin tenir el seu espai, compartir amb altres iguals, rebre suport de part de professionals que no siguin de la part clínica. I ara mateix vam començar amb 5 usuaris treballant un cop al mes, ara ja fem 3-4 tardes a la setmana i ja tenim uns 30 joves, més o menys.
Vull dir Està molt que bé, és no?, que- que el jovent sigui conscient Sí. i vingui a poder. costa, És que perquè una- ells costa, però a poc a poc. Una cosa que penso que s'ha notat molt és que ha canviat el model de gent, bueno, sobretot amb la qüestió de les famílies i dels grans, ho veus, perquè abans... La percepció. La percepció. Abans et venia gent, bàsicament la gent que apareixia o que et venia els grans eren gent que feia temps que tenien familiars amb problemes de trastorns mentals, però que estaven d'alguna manera estable, que anaven al club, i ara últimament ha canviat una mica el perfil de la gent que et ve, perquè te venen pares de joves, pares d'infants, i vull dir, ha canviat, vull dir, veus que l'edat de la gent, vull dir que la gent s'atansa més aquí, hi ha de totes les edats, no hi ha d'una gent que està més estabilitzada i que té un perfil ja més... Bueno, vull dir... A Lleida tenim problema de salut mental? Sí, I molta. tant que sí. Tota la província. Pensa que a Lleida som una província molt dispersa, on és tota la part de la muntanya, hi ha molts pocs serveis i acaben venint a Lleida perquè no hi ha altres serveis per atendre'ls. Llavors, nosaltres atenem gent d'altres comarques, però sempre intentem que se facin serveis, per exemple, a Sort, vam crear una associació, el vam ajudar a crear una associació i a partir d'aquí ja se van fer demandes i ara hi ha un servei de seguiment individual, l'únic que costarà una mica més perquè falta posar més serveis encara. Clar, en les zones de muntanya costa més Clar. els serveis. Aleshores molts acaben, bueno, primer venint aquí i llavors han anat però costa més. I treballar molt l'estigma, no? M'imagino que... Tot i que sembla que està remitint una mica, que potser no és tan exagerat com abans, no? Però encara hi és. Des de dos vessants, empoderar la mateixa persona perquè no tingui por al rebuig i a dir que pateix un problema de salut mental i per altra banda també sensibilitzar a la societat. Sí. I en quant a les famílies, és molt important també el fet de que, això, que diu, l'empoderament de les famílies i de pujar l'autoestima, perquè moltes famílies que tenen fills o companys o la parella o els pares o així, és com si ho portaven molt amagat o que no s'atreveixen a parlar lliurement i cada vegada sembla que és una cosa que es perd més, s'ha de perdre totalment l'estima. S'ha de perdre. És que la nostra concepció, per molt que treballis amb la persona que pateix un problema de salut mental, si l'ajudes a ell sol, no censura, has d'ajudar tot el seu entorn a entendre el que és la salut mental, ajudar a que ell mateix busqui les seves i que la família també perdi aquest desbordament i que tingui espais on... I el que deies de sensibilitzar la societat, això és molt important, perquè amb aquestes últimes notícies que anem sentint cada 2 per 3, que si aquest pare ha assassinat aquests fills, que ha violat amb aquesta nena, i quan veus que els insults que li diuen a aquest home quan està pel carrer, perquè això ho hem vist tots, que li diuen un criminal, malalt mental, Sí. saps? Això fa ràbia. Fa ràbia quan coneixes a persones que dius, ostres, no, és criminal. És criminal amb aquest home. Sí, però no li posis, perquè això ajuda més a créixer estigmes. Està demostrat que els actes violents són una petita part en salut mental. Sí. El problema és que se confon i des de la nostra federació s'ha fet un projecte per sensibilització també als mitjans de comunicació que canvien aquesta terminologia. Clar. Però costa, Costa perquè és algo molt... Sí, ja et dic, és la mateixa reacció que tu veus als noticiaris quan engarjolen o troben amb un pare que el posen se l'emporta la policia. La gent, com el crida i els adjectius que li diuen quan el criden, dol molt quan coneixes a persones que estan dins del món de la salut mental i et dol que es compari, o sigui, que s'assimili que se li posi un mateix nom. Costa molt perquè la salut mental és algo que no es coneix gaire i fa por. Fa molta por. I el que fa por crea rebuig i el rebuig crea insults, crea amenaces. Però això a poc. I després penso que també és molt important el de que és tota la comunitat que s'ha de sensibilitzar. No solament. Per això l'atenció comunitària cada vegada és més important el treballar amb xarxa, amb totes les associacions i serveis comunitaris, siguin o no de salut mental.
perquè alhora hi ha molta gent implicada en el procés de salut mental. No solament són els professionals, sinó que és tota la comunitat. I no només amb això, sinó que és important prevenir. I on se prevé? A les escoles. I fer sensibilització amb tallers que coneguin el que és la salut mental a les escoles perquè entenguin el que és un trastorn mental, jo crec que és important, perquè així quan arribin a ser més grans entendran i no ho rebutjaran. De fet, jo he estat amb gent jove i la veritat és que la gent jove respecta més i estigmatitza menys. Hi ha casos de tot, perquè evidentment de tot hi ha de tot, a tot arreu hi ha de tot. Però que jo veig que la gent jove estigmatitza menys. Molts s'han perdut l'entorn, però també han trobat alguns que no els han deixat de banda. Perquè és això, no s'entén el problema que tens, tu mateix ja t'aïlles, doncs això fa que perdin també tot l'entorn que tenien abans i com que costen el jovent, que avui és sortim i tal, no entenen que aquella persona no té ganes de sortir i tal, i s'acaba aïllant una mica més. Per això considerem que és molt interessant també el conscienciar, no solament a les escoles, als instituts, i posar-nos, és una de les coses que tenim en marxa, o que tenim pendent, de posar també, de fer sensibilització als instituts, als centres de... Sí, hem demanat de fer un taller. I ara començarem segurament, aquest any és una de les coses No, que tenim pendent. és no parar, és un no parar. Bueno, jo aquí em quedo enganxada xerrant amb vosaltres, És que són en moltes rames, que has de treballar en tants llocs i en tants... Doncs hem d'anar a cada una d'aquestes rames, si us sembla bé. Exactament. Anem a cada una d'aquestes rames perquè la gent ho pugui veure. Exacte. I hem de trencar tabús, trencar estigmes, trencar-ho tot i que tothom estigui amb la ment oberta i receptiva per donar pas a tothom. Perquè la salut mental hi estem exposats tots. Tots. Sí, tota la societat i tota la comunitat. I aleshores aquí és on penso que hem d'incidir. Moltíssimes gràcies als tres. De res, a tu. I ens anem veient, no? Ens anem veient. Moltes gràcies. Hola a tots, des d'Espai Triada us fem una recomanació. Recordeu que la fruita mai hem de menjar-la durant la menjada, sempre a part. És una manera que millorarem molt totes les nostres digestions. La Covid-19 ha produït conseqüències en molts àmbits de la nostra societat i un d'ells és l'alimentació, cosa que parlarem avui amb les nostres convidades. Parlarem de les conseqüències alimentàries de la Covid-19 amb Marta Quintana. Hola Marta, benvinguda, advocada i gestora alimentària. I Naila Martínez, hola Naila, dietista i nutricionista. Bé, amb vosaltres avui parlem de les conseqüències alimentàries de la Covid-19, però hem fet una previsió d'una sèrie de tertúlies perquè volem exposar una sèrie de mals usos que fem nosaltres, per exemple, a casa amb el menjar, amb la conservació dels aliments, amb la nevera, amb totes aquestes cosetes. I això a cada tertúlia ho anirem perfilant un tema. Avui toca aquesta desorganització que hem tingut, no? Aquesta desorganització que m'imagino que a moltes persones els ha afectat psicològicament, per exemple, amb un augment de pes. Doncs sí, aquesta desorganització ens ha fet, com dèiem, ho parlàvem abans de fer la tertúlia, el plaer que ens genera el menjar, o sigui, menjar és un plaer, ens genera una recompensa... Hem canviat l'oci. Exacte, ens genera una recompensa positiva al cervell i el que hem fet és buscar aquesta recompensa, aquest plaer que ens han fet la restricció fora de casa, l'oci, etc., buscar-ho amb el menjar. Llavors, normalment ens donen plaer aquells aliments que no són tan saludables al nostre paladar i que, per tant, un abús d'aquests aliments han fet que hi hagi un augment de pes, entre d'altres conseqüències. I parlem de les emocions i l'alimentació, perquè afecta
com diem, psicològicament afecta a la salut mental. Totalment, o sigui, bé, més que l'alimentació afectar la salut mental, sí que la nostra salut mental, exacte, les nostres emocions afecten o diria que ens fan que elegim d'una forma o una altra la nostra forma d'alimentar-nos. Moltes vegades això, aquesta recompensa que busquem, si estem tristos, si estem angoixats, si estem ansiosos, desmotivats, doncs és molt probable que anem a buscar una alimentació menys saludable per compensar aquest estat emocional. I per tant també aquest augment de pes i aquesta desorganització amb l'alimentació ens pot donar després trastorns de la conducta alimentària també, que no deixa de ser una malaltia mental. Clar, i les persones que ja tenien trastorns amb l'alimentació i obesitat, jo intueixo que, per exemple, van tindre que deixar de fer els tractaments, perquè quan vam estar confinats no devien poder anar als tractaments habituals que ells devien anar a fer. Clar, en el nostre cas es podia fer l'opció online, el que passa que sí que és veritat que al principi la gent era molt reàcia de l'online, després ja hi va haver el boom, però al principi era molt reàcia. I sí que hi va haver pacients que vam haver de parar els tractaments i amb la conseqüència que això pot tenir a casa seva, a nivell mental i a nivell físic, o sigui, a nivell de salut al final. Sí, jo des del punt de vista de l'empresa, que jo toco més empresa, i que per tant l'empresa el que fa és veure les tendències i les necessitats, detectar una mica les necessitats del consumidor. Clar, és que amb aquest canvi que dèiem de canviem l'oci per alimentació, clar, m'imagino que hi ha hagut moltes empreses que una sèrie d'aliments que m'imagino que han pujat. Sí, clar, jo com em dedico només porto empreses alimentàries, doncs el Covid ha perjudicat a molts sectors, però precisament a les empreses alimentàries doncs no. El que sí que jo he notat moltíssim és el que diu una mica la Naila, també a nivell emocional la gent ha buscat aliments que ells o tenen la creença, que pot ser de veritat o no, però tenen la creença que augmenten les defenses, tipus mel, pol·len, etc. Ha augmentat moltíssim el consum d'aquests aliments. I després, una tendència que també vam comentar, que és la dels complements alimentaris. Sí. Vull dir, no us podeu arribar a imaginar l'augment de feina que hem tingut jo a empreses que s'han abocat als complements alimentaris i jo he preguntat, però què passa? I diu, que hi ha moltíssima demanda, moltíssima. La gent, el que diu ella, ha anat substituint l'oci i després, com que, jo crec que la gent es sent més vulnerable i llavors ha anat a buscar aquest tipus d'aliment amb els riscos a vegades que pot comportar. Parlem dels riscos aquests que pot comportar, per exemple, els complements, aquesta alimentació complementària. Els complements alimentaris explicarem jo a la Naila, però a nivell general serveixen per complementar una dieta. Llavors hi ha gent que si no estan prescrits per un professional i no se'ls explica quina utilitat tenen, poden fer un abús i les vitamines són molt beneficioses, però un excés de vitamines també ens fa mal, no ens podem passar de la ratlla. Llavors, el no acompanyar la prescripció dels complements alimentaris és una mica perillós. Sí, exacte. Sempre que anem a buscar un complement alimentari, com ha dit la Marta, ens ho ha de prescriure un professional sanitari que primer, prèviament, faci una valoració sabent realment si tenim un dèficit d'aquest complement. No ens podem complementar o suplementar amb qualsevol cosa o autosuplementar nosaltres pensant que em fa falta X, perquè al final algú ens ha de fer una valoració. Sí que hi ha vitamines que no provoquen toxicitat, però n'hi ha d'altres que sí, poden provocar toxicitat al cos i per tant ha de ser un professional sanitari qui ens ho prescrigui. Hi ha unes vitamines més que unes altres que la gent hagi tingut tendència? Jo, si vol que us digui la veritat, he vist complements alimentaris de tot, però els que més, molt tema vitamina D. Sí, ara ho estava pensant, Molt, perquè també, se'n va parlar molt durant el confinament, que estàvem tancats a casa, que no teníem exposició solar i que, per tant, la vitamina D tindríem dèficit, hi hauria la mancança. I se'n va parlar molt, inclús als medis de comunicació, i això va generar una necessitat a la població. Doncs vitamina D jo n'he vist molt, vitamina C també bastant. I després, una curiositat que també vam comentar, complements alimentaris
Sexuals. Bueno, no sé què ha passat, però a mi no sé. Suposo que, bueno, està a casa... Havíem de buscar oci, d'alguna forma. Com a curiositat, perquè m'ha semblat, vull dir, durant aquest any i mig, doncs, potser he tingut, no sé, 5 o 6 empreses que m'han demanat revisió o revisió de formulacions i tal de complements alimentaris doncs, per potenciar la vida sexual. Vull dir, curiós, no? Però és un canvi de tendència, sí, realment. Bueno, positiu. Sí. Positiu, no? Per exemple, dèiem que els caragols, les empreses que venen caragols han tingut una pujada increïble, perquè clar, m'imagino que si no els anem a menjar al restaurant, doncs els portem a casa. Clar, aquestes empreses, doncs la gent què fa? El que ha dit la Naila, no? Vam substituir tot l'oci, sortíem al restaurant o sortíem, bueno, on sigui, a casa dels amics, no? I tot això doncs va quedar parat, llavors la gent anava al supermercat i comprava aliments, no? Doncs potser que costa més a comprar perquè són més cars o, bueno, i comprava per aliments per plaer, no? I els caragols és un, i sí, empreses que comercialitzen caragols, doncs per amb ells ha estat un bon any. Clar. Escolta'm, i molts vermuts, no? Vermutillo, que si patatetes, que sí, Jo crec que, això no hi ha cap estudi, però la gent del meu voltant era com que buscàvem fer cap de setmana, separar el dilluns que estaves a casa tancat amb el dissabte que continuaves a casa tancat. Llavors el voler separar i fer una mica d'oci el cap de setmana a casa i òbviament va augmentar el consum d'alcohol, el consum de productes processats per menjar més a casa. I és una tendència que també s'ha allargat, perquè penso que abans de la pandèmia sortíem a menjar fora de casa entre 4 i 5 cops a la setmana i s'ha reduït a 3 cops per setmana. Per tant, vol dir que fem més oci a casa. I parlant de tendències, s'ha augmentat el demanar a domicili. Sí, això. I molta de l'oferta que hi ha a domicili no és saludable tampoc, no? Llavors... Parlem d'aquesta oferta que hi ha a domicili, perquè molta gent es pensa que pel fet que t'ho portin a casa és que ho han fet en una altra casa i no. No. Bueno, com diu la Naila... És que hi ha algunes que sí que és veritat que diuen està fet a casa i tal i qual i t'ho portem, però no, és molt industrial tot. A veure... Depèn, no? Claro, o sigui, depèn. Aquí ja depèn. Jo crec que la Nela es refereix més a que la gent tendim a demanar una pizza, una hamburguesa, un... menjar ràpid, no? Fast food. Llavors que aquest menjar no acostuma a ser molt saludable, no? També és cert que hi ha una cosa positiva que ha portat la Covid, que és que s'ha augmentat el producte, la compra a producte de proximitat, de quilòmetre zero. Això està molt bé. Empreses del voltant que gairebé es coneixia gent, però no massa, o que compraven puntualment, amb tota aquesta moguda i el poder demanar, ells s'han espavilat i han anat al consumidor final. I molts productes aquests són de moltíssima qualitat i inclús són saludables. Jo parlava amb noies de l'horta d'aquí Lleida i ho deien que abans per internet potser no feien massa venda, però tampoc és que s'hi haguessin posat massa i es van posar les piles i els hi va pujar molt les ventes i això, clar, és molt positiu per aquí Lleida. Als restaurants també m'imagino que el fet que els hi deixessin cuinar per emportar, imagino que també els ha ajudat amb ells una mica i a la restauració del nostre entorn, no? Perquè ho demanarem al restaurant que coneixem del nostre entorn. Jo crec que menys mal d'això. Sí, no? Que s'ha pogut aguantar, no? Però el menjar processat sí que és el que diu la Naila, no? El menjar a domicili, ella es refereix a això, no m'imagino? Sí. Tot i que, com dieu, crec que és positiu, sobretot per a Lleida, de moltes persones que treballem i que possiblement has d'acabar en un supermercat a comprar X, sobretot producte fresc, d'aquesta forma hem aconseguit que aquest producte fresc ens arribi a casa d'aquí de Lleida, no? I potenciar encara més l'economia del nostre entorn. Per tant, penso que també és positiu en aquest sentit. Per aquest cantó, Lleida, diguéssim que no ha estat tan perjudicada, no? Com qualsevol altra província. Jo que treballo a tot Espanya, però treballo molt a Lleida, les empreses de Lleida s'han sabut adaptar molt bé, cosa que és molt important, jo he estat molt contenta en aquest sentit, ho han fet molt bé
I sí, realment els hi ha anat menys malament que a d'altres sectors o altres zones on l'alimentació, no? Així de proximitat. Perquè si han pogut anar a d'altres llocs, com un dia parlàvem, no? Marxes de vacances en un lloc i potser allà és quan te n'adones que aquí no ens falta. I quan vas a un altre lloc i dius, ostres, tot això no ho tenen. Clar, potser ho veus a la televisió, no? Ho veus als medis, no? O sigui, com s'està empitjorant l'economia i dius, ostres, sí, hi ha llocs que tanquen, l'hostaleria que va haver de tancar, no? Però després, quan marxes a altres ciutats més grans o que no viuen de la indústria alimentària, doncs llavors te n'adones de l'impacte econòmic i dius, bé, no estem tan malament a Lleida. Clar. Aquí el que passa és que s'han apujat una mica els preus. Bueno, jo m'imagino que a nivell general dels productes que més s'han demanat són els que s'han apujat o de tots en general? Jo crec que s'ha pujat de tot en general. Dels productes que s'han demanat més durant la pandèmia van pujar els preus. Jo per mi sí. Els supermercats també es van aprofitar una mica, no? Normal. I sí, el que passa és que els que van tindre més demanda, sí, jo crec que van pujar una mica els preus. Sí. Quan més podrà aguantar el sistema? A veure, jo crec que hi ha un problema associat que potser no ens pertoca parlar-ne a nosaltres, però és el que parlàvem al principi, no? La part emocional que s'ha descuidat, que se continua descuidant i que no estem veient l'impacte que això tindrà, ja no només ara a curt termini, sinó a llarg termini, no? Les mancances emocionals que estem tenint, no estem capacitats per a gestionar tot el que ens ha passat. Moltes vegades no som ni conscients, no? Jo tinc pacients que em diuen, és que m'ha passat això, he pujat pes, i dic, ei, te n'adones que estem passant una pandèmia? Ets conscient? Perquè la teva situació ha canviat i la situació de l'entorn ha canviat i aquestes angoixes ens afecten en el nostre dia a dia. Per tant, crec que és important incidir en treballar la salut mental de les persones ara perquè el dia de demà això no ens repercuteixi tant, no? Ja no només nosaltres com a adults, parlàvem també dels joves, dels nens i nenes, no? Això jo volia dir, l'afectació segons les franges d'edat, no? De quina manera ha afectat depenent de l'edat de la gent? Jo crec que, mira, amb els nens i nenes és important treballar-ho perquè, com que sempre els tractem com, bé, ells són nens i no passa res, però realment ells han viscut, els nens i nenes han viscut la seva angoixa de no veure els seus amics, de no sortir de casa, no? Jo tinc un fill i jo dic que el meu fill és pandèmic, li costa sortir de casa. Després quan ha sortit ja no, però li costa, és un nen que ha estat molts mesos jugant a casa, no? I per tant, doncs, ostres, això s'ha de treballar. I després han absorbit les nostres pròpies angoixes com a adults, que ho hem transmès. Clar. Per tant, és important treballar perquè s'han generat moltíssimes ansietats, no? Nosaltres a consulta tenim nens i nenes de 3, 4, 5, 6, 8 anys amb ansietat per menjar o menjar per avorriment, perquè és el que han estat fent durant el confinament. Això s'ha de treballar. Clar, i els que són petitons, que per exemple anaven al pediatre, per els que comencen amb l'alimentació, han tingut que deixar d'anar al pediatre? Clar, en aquells moments jo recordo que... Clar, que s'ho han regulat cadascú com ha pogut a casa seva. De moltes mares, sobretot mares, angoixades de hem de començar l'alimentació complementària, però no em donen visita al pediatre perquè no és una urgència, no? I la visita és per telèfon i me la donen d'aquí, no? Llavors aquesta angoixa també, el no saber si estic oferint una alimentació adequada al meu fill o filla, doncs és que clar, hi ha hagut unes conseqüències. I després és l'adolescents, que ho puc parlar a nivell professional, però la Marta ho pot parlar més a nivell personal. Els adolescents, el canvi total, dràstic als nens petits. O sigui, com que he estat un any a casa sense sortir, ara no entro per si de cas. Vull dir, tot el contrari, no? Llavors, també... No és el que estem veient, és el que estem veient a tots els noticiaris. Perquè a vegades els dius, no, bé, però en general, vull dir, no sabeu tots, no? I diu, home, ja, però i si ens tornem a tancar? Per si de cas, jo surto, no? Vull dir, hi ha hagut realment, el que diu Naila, és cert, aquest canvi amb els comportaments segons les franges d'edat, segons com ho han viscut, no? Clar. Doncs clar, és important. I a nivell d'adolescents també, estar tantes hores a casa, sols, perquè clar, els confinaments a l'escola també han sigut... Jo els he viscut i són durs, perquè tu te'n vas a treballar, el nen el tens aïllat a l'habitació... Bueno, tu els deixes de menjar preparat, però clar, tantes hores a casa
Llavors, ells agafen una ansietat, és difícil que mengen el que tu els deixes, no? Que tu ja els deixes menjar bé, saludable, el que toque, però és difícil amb tantes hores a casa, no? Que no... És a dir, que no canvien aquesta alimentació. I amb els adults? Perquè, clar, els adults és la responsabilitat i el mal de cap dels nens petits que tens a casa. La feina si teletreballes o si no teletreballes o si no tens feina o si l'has perdut. Responsabilitats que tens. Clar, els adults què? Viure el que hem viscut, o sigui, i que no hi hagi polítiques que estiguin canviant el que hem hagut de viure, no? Sobretot les mares, perquè penso que al final continuem vivint en què hi ha molta més responsabilitat per part de les mares. És molt dur el que hem hagut de viure i el que han hagut de viure moltes mares, no? El d'haver inclús abandonar la feina perquè és impossible que treballis amb un nen al costat, no? Vull dir, una demanda, el meu fill, per exemple, tenia 2 anyets i mig, clar, treballar amb un nen de 2 anyets i mig que té una demanda brutal, no? Allà recordo haver escoltat una frase de la conciliació són els pares, és a dir, els padrins dels nens i nenes, no? La conciliació realment són els pares, doncs realment sí, i clar, ens vam quedar sense això, perquè clar, els padrins vam haver de prescindir, no? I, ostres, la conseqüència també això de perdre feines, ja no només perquè tanquen empreses, sinó perquè he de deixar el meu lloc de treball o perquè el meu lloc de treball no permet el teletreball. I finalment la gent gran. Parlem de la gent gran. Que aquí li hem d'afegir el component, potser, amb alguna de les persones, la solitud. A part de ser persones més vulnerables, persones que han hagut de viure soles, no? Sense comunicació, sense veure els nets, que pels padrins, quan tenen nets, és com la vida, no? Te n'adones vull dir, gent gran del nostre entorn que s'han apagat, no? Són persones superactives que de sobte s'han apagat. Sí. Bueno, jo vaig sentir que, en general, tothom sembla que hem tirat una mica enrere, no? Perquè a tothom ens costa a vegades arrencar, a vegades interpretar coses ens costa una mica més que no ens costava abans, però que la gent gran això es veu que s'ha acusat molt. Sobretot també o sigui, estic sola i em sento sola, que són coses diferents, no? Perquè la gent gran li encanta parlar, no? Se'n van al metge a vegades a contar com li ha anat el dia, no? O a la meva consulta mateix, venen a veure com els ha anat el dia i són, vaja, a mi m'enriqueixen, personalment. Clar, això no ho han tingut, no? El trobar a faltar de... Jo tinc un dolor i no puc anar al metge a poder-li dir què em passa, no? Pautes, per acabar. Pautes que ens podríeu redirigir una miqueta per saber portar l'alimentació en temps de pandèmia. Jo, des del meu punt de vista, el que puc aconsellar és que la gent segueixi pautes que donin professionals titulats i preparats, no? Perquè si no, com veig jo també a nivell empresarial, les pràctiques que s'intenten fer és fer-ho bé, per això jo dic d'això, són aquestes empreses, però és important que un professional et digui què pots i què no pots prendre. Sí, perquè a les xarxes socials hi ha hagut una mica d'agoserat que ha intentat donar aquí unes... Llavors, per mi, des del meu punt de vista, les pautes alimentàries s'han de donar per gent que en sap i que està titulada i que per això ha estudiat, i s'ha dedicat a això. Jo crec que sí que és molt important, perquè si no podem fer abusos d'això, de complements alimentaris o d'aliments que ens poden perjudicar a nosaltres, que poden ser bons, però potser per mi no ho són, no? Llavors, per mi el consell seria aquest. Jo estic totalment d'acord, òbviament, i després ser conscients que si hi ha una desorganització, igual que si tinc un mal de queixal, acudeixo al dentista, doncs si hi ha alguna cosa que no funciona bé amb la meva alimentació o a nivell emocional, doncs acudir a psicòleg o dietista nutricionista en el cas de l'alimentació, i acudir perquè som els professionals que podem ajudar a la població. Clar. I la gent ha d'entendre que el nutricionista és una persona que també entén de psicologia, perquè treballa totes les coses. Sí, no, ho dic perquè saps què passa? Que hi ha gent que em deia, bueno, és que només per fer una dieta, no, que és una persona que té un més a més,
que quan te diu les coses te les diu per algo i sap les conseqüències a nivell de salut mental. Exacte, que treballem l'alimentació més enllà del menjo i no menjo, no? O sigui, òbviament, guardant les distàncies i veient que si un pacient té un problema emocional, el derivem, o sigui, per això treballem també de forma conjunta amb els psicòlegs, vull dir, per derivar i perquè cadascú faci la seva tasca. Ai, moltíssimes gràcies. Aquí continuem i continuem. Però anem amb el proper tema, que serà superinteressant i us espero el proper dia. Gràcies. Moltíssimes gràcies. I vosaltres, recordeu, anar sempre a especialistes i professionals que sàpiguin i entenguin del tema. I recordeu també el lema del programa, i és que tots som iguals i cada un de nosaltres som diferents. Us espero la setmana que ve.